La neteja dels carrers és un dels serveis que es veuran més afectats als ajuntaments. S'assegura l'essencial, la recollida d'escombraries, però en alguns pobles els camions de neteja passaran menys i s'eliminaran feines que ara no es consideren imprescindibles, com la neteja de voreres. Els municipis confien que tothom entendrà la retallada. Jo vaig demanar als ciutadans que en aquest moment de crisi el que calia era una major implicació de la ciutadania en mantenir la ciutat més neta, aplicant aquella màxima catalana de que no és més net qui neteja més sinó qui embruta menys, i que per tant demanava la seva col·laboració per poder desviar diners precisament cap a programes socials. La factura que generen els serveis socials quedarà intacta o pujarà. Hi ha municipis que ara atenen el triple de gent necessitada que fa un any i han hagut de destinar més recursos. Es dedica més personal a l'atenció social, mentre que en altres àrees alguns consistoris ja han començat a no renovar contractes temporals. Hi ha poc marge de maniobra, especialment en aquells pobles que, a més, no pujaran els impostos. Els ajuntaments no volen renunciar a les inversions programades, però algunes s'ajornaran, com ara el pla urbanístic de la Porta Laietana de Mataró. Projectes amb la participació de capital privat i amb empreses públiques, com el Tecnocampus, tenen garanties per acabar-los, però amb més endeutament municipal. On es veuen més possibilitats de baixar despeses és eliminant algunes agències locals de promoció econòmica. Com podem coordinar, com podem fer que aquests es zonifiquin i es coordinin molt més i que aquestes estructures, que moltes vegades generaven una despesa important i fins i tot consumien part dels recursos que hi havia per fer l'acció, poguessin simplificar-se. Mantenir inversions com el pàrquing que preveu construir Sitges en aquests terrenys és la millor fórmula, segons els analistes, per generar ocupació i suportar millor la crisi.